Hola, molt bones. Bruixes d'ahir, bruixes del dia. Ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem la nostra nit. És 8 de març, un dia per dir que anirem lluny sense recança del patriarcat que haurem deixat aquí. Amb aquest poema de Maria Mercè Marçal obrim l'informatiu Costa Brava d'avui. Comencem.